La venda de turismes cau un 30% en 2 anys a l'Hospitalet i al Baix Llobregat. Així ho posa de manifest el darrer informe sobre conjuntura econòmica del Fòrum Empresarial del Llobregat. Per conèixer més detalls, avui ens acompanya a l'espai de l'entrevista el Javier Baraté, que és president de la Comissió d'Indicadors Econòmics del Fòrum Empresarial del Baix Llobregat. Bona tarda, Javier, i gràcies per atendre'ns. Hola, bona tarda. Com comentava, segons aquest darrer informe de conjuntura econòmica a l'Hospitalet i al Baix Llobregat, corresponent al quart trimestre del 2022, les matriculacions de vehicles a la ciutat i també al Baix Llobregat han caigut un 30% respecte al 2020. La conjuntura econòmica actual seria un dels factors claus per entendre aquesta reducció? Seria com dius, un dels factors per explicar-ho, però hi ha més cosetes. Tenim l'augment del tipus d'interès, tenim tot el tema del Covid, tenim problemes de logística, però és un factor més. N'hi ha molts factors que fan que el sector d'automòbil hagi caigut un 30%, que és moltíssim. Una altra dada interessant també de l'informe és que en el conjunt de Catalunya el mes de desembre ha estat la primera vegada que les matriculacions de turismes amb motors alternatius supera els benzina o els dièsel. Aquesta és una tendència que mica en mica aneu veient que va en augment? És lo normal. Fa 10 anys només pràcticament teníem gasolina i dièsel, ara tenim un ventall de possibilitats i a poc s'estan consolidant, però dintre d'aquest àmbit de vehicles alternatius a la benzina i al dièsel n'hi ha molts que són híbrids, amb la qual cosa la gent es canvia de motorització, però tampoc no és que es passi directament a elèctrics o de gas, perquè encara hi ha molta gent que el que fa són híbrids, endollables o el que sigui, però híbrids. En aquest informe sobre conjuntura econòmica es posa de manifest que l'economia global redueix el creixement però modera la inflació. Quins són els factors que haurien contribuït a moderar precisament aquesta inflació en el context actual en el que ens trobem? Per desgràcia, diguem-ne, amb tot el tema de la guerra d'Ucraïna, va fer que augmentés moltíssim el cost del petroli, el cost del gas, que aquests costos han fet que moltes empreses hagin augmentat moltíssim les seves despeses i hagin tingut que traslladar els preus als seus productes. Aquí, al final del quart trimestre del 2022, no sé si perquè tothom ja hem començat a assumir que aquestes coses ja són normals, els preus del petroli i el preu del gas, sobretot, han baixat molt el seu preu, amb la qual cosa estem retornant una mica a preus anteriors, amb la qual cosa, clar, la pressió inflacionària ha baixat molt i això es nota. En aquest sentit, pel que fa als bancs mundials, s'han reafirmat la seva intenció de continuar amb el procés d'enduriment de les seves polítiques monetàries en els propers mesos, per la situació que comentaven d'aquest context actual. Aquesta situació com impactarà en què és l'economia? El fet que les polítiques monetàries continuïn sent estrictes per intentar controlar la inflació a nivell mundial, això afecta directament que la gent no es pot endeutar per comprar un cotxe, una casa o les grans despeses que són les que normalment es financien. Això directament refreda l'economia i, per tant, les empreses, com que no venen, tenen que moderar el preu per poder vendre alguna cosa. Això és una mala notícia per nosaltres, per tota la societat, perquè l'economia creix menys, perquè hi ha menys demanda. Però també tenim el problema afegit que els estats que estan molt endeutats, sobretot aquí a Europa i sobretot aquí a Espanya, tenim que pagar uns interessos per al deute que tenim, que fins fa 4 dies era 0 o pràcticament 0, i ara tenen ja que pagar un 2, un 3% sobre unes xifres que se'n van a més d'1,5 bilió d'euros de deute pública que tenim. Tot això fa que es refredi l'economia real.
Sobre precisament el que comentava i en concret pel que fa al mercat immobiliari, també en aquest informe posa de manifest que continua augmentant un trimestre més. De fet, en el tercer trimestre del 2022 es van formalitzar una mica més de 3.000 compravendes immobiliàries, el que suposa un increment del 38% respecte al 2021. Amb els augments del tipus d'interès, quina serà l'evolució que pugui tenir en aquest cas, concretament el mercat immobiliari en els propers mesos? És complicat de saber cap on anirà tot plegat. La tendència que esperem del mercat immobiliari és que es refredi. Aquest tercer trimestre del 2022 encara hi ha molta gent que està fent hipoteques a tipus fixe a un Euribor que estava pujant molt, però encara estava a unes xifres de l'1,5-2%. Ara ja estem en un Euribor que està a més del 3%, i amb la previsió de que el Banc Central Europeu continuï augmentant el tipus d'interès, amb la qual cosa es reflectirà amb l'Euribor, evidentment. Això farà que quedi una mica més petita la quantitat de compravendes que es facin. Al futur, entre la tendència que la gent necessita una vivenda i que la compra és més cara, una part d'aquesta demanda el normal és que vagi cap al lloguer si n'hi ha pisos per llogar, cosa que amb les polítiques que estan fent l'administració sembla que estan fent tot el possible perquè cada vegada hi hagi menys vivendes en lloguer. Doncs estarem pendents de tot plegat. Javier Baratec, president de la Comissió d'Indicadors Econòmics del Fòrum Empresarial del Baix Llobregat, moltíssimes gràcies per atendre'ns i, com comentava, parlem en una pròxima ocasió. Que vagi molt bé. Igualment, i sempre és un plaer parlar amb vosaltres.